Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Canvis en alguns col·legis electorals de Gandia. Amb el pregó arranca la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. És la prèvia d'una cita amb les urnes, que com sempre obliga a un important desplegament també de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. A Gandia, el comissari principal en cap de la Policia Local de Gandia, José Martínez Espasa, ha donat compte d'importants canvis en col·legis electorals de la ciutat. En la nostra secció del magazín La Policia Local t'escolta, Martínez Espasa ha explicat que es substitueix els col·legis del Centre de Persones amb Discapacitat Física del carrer Jaume II, també el del Centre Social del Grau i el lloc de control de la Policia Local de Beniopa. Per cert, que un any més Creurocho s'encarregarà de donar servei per a que puguen anar a votar les persones amb mobilitat reduïda, però era una qüestió que calia sol·licitar-la prèviament. Per cert, es pot votar amb DNI o passaport caducat, però sempre mostrant el document original. Seguimos derivados de la noticia que es propósito a Maír, a misa, nueva denuncia del exalcalde Torró, que ha presentado por vía penal una denuncia contra la ministra Diana Morán, la alcalde Prieto y la cap de Servicios Jurídicos del Ayuntamiento de Gandía. Precisamente, esa inmueble reunís de Catarrocha, que en ese momento les va a encargar de construir el edificio del Carrer Perú 56 de Gandía. Abordando este tema, se estrenaba en la suya primera rueda de prensa el portavoz de Grupo Municipal de Vox Gandía, Manuel Millet. El regidor ha requerit a l'Ajuntament de Gandia la creació d'una comissió d'investigació. Millet sol·licita la posada en marxa d'aquest òrgan a l'efecte de que aclarisga l'actuació de Diana Morán, anterior alcaldessa de Gandia, en els successos corresponents al dia 30 de juny de 2015, relatius al desallotjament de l'edifici carrer Perú 57, que apunta a Millet que, finalment, van desembocar, diu, en l'ocupació d'aquest edifici per clans familiars, en situació d'oberta legalitat, a més de la generació de narcopisos i un efecte de crida. con motivo de los hechos que ocurrieron el día 30 de junio de 2015, en los cuales, eh, presuntamente, la alcaldesa entonces de Gandía, la señora doña Diana Morán, eh, presuntamente, insisto, por cuanto que el tema se está tramitando judicialmente, eh, pudo haber cometido una dejación de funciones, dado que no se dio el suficiente amparo a la comisión judicial que había acudido en ese momento a los efectos de proceder al desalojo del edificio, eh, citado de calle Perú 57, y como resultado, el edificio eh, parece ser que fue ocupado por distintos clanes familiares, ocurriendo después eh, toda una historia de eh, sucesos delictivos en, en dicho edificio. Mientras está en el Partido Popular de Gandía, se ha sumado a la petición de Vox para la creación de esta comisión de investigación. El portavoz de Grupo Popular en el Consistorio Gandía, Guillermo Barber, solicita también esta comisión y que tenga un carácter independiente que ayude a esclarecer la responsabilidad en el proceso judicial en curso. Circ, teatre, màgia, humor i dansa són les propostes d'aquesta nova edició del Borja Port Art que arranca aquesta setmana i que es desenvoluparà tots els dissabtes fins al pròxim 26 d'agost en el Moll dels Borja. Actuacions d'arts escèniques per a tots els públics, gratuïtes, a l'aire lliure i en un escenari únic en la panoràmica del Port de Gandia com a teló. Són els atractius d'aquesta iniciativa que arriba ja a la seva 8a edició. De nou, el Borja Port Arts compta amb el suport de territori Borja dins de l'estratègia de turisme de la comunitat valenciana. El que fa aquesta estratègia és fer que recursos que en un principi no són turístics, poden ser culturals, arts escèniques i de qualsevol disciplina, acaben siguent recursos perquè així no ho són o també depenent d'on es fan. Eh, en aquest cas, el Borja Port Art, parlem de diferents disciplines d'arts escèniques traslladades al carrer. Una manera de que l'espectador no tinga que anar a buscar l'espectacle, sinó que l'espectacle vaig a buscar a l'espectador al propi carrer. Cada dissabte a les 20 hores, el Moll dels Borxa acollirà un dels espectacles que destaquen per la seva qualitat i que solen atraure a uns 500 espectadors. Participen en companyies de Madrid o València amb una àmplia trajectòria internacional. El primer espectacle serà aquest dissabte a carre de la companyia de Sir de Can Ballota Trup, que sorprendrà per les seues acrobàcies amb trapecis verticals i el seu humor clown. Eh, començarem amb circ, eh, i amb una de les disciplines més vistoses com és el trapeci doble. Sempre narren una història, totes les, tots els espectacles de carrer eh, narren alguna història. No, no, és, no són espectacles de teatre de carrer amb text, perquè s'entén que estàs a l'aire lliure, estàs en, en, en un espai molt obert, molt gran, on cap moltíssima gent, per tant, solen ser més bé visuals. Poden consultar tota la programació en la web de radiogandia.net. Amb el pregó arranca oficialment la festa, els quatre dies grans de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. I aquest moment li ha tocat enguany a Marina Mascarell, ballarina i coreògrafa reconeguda internacionalment i membre de la fila Pirates des del seu naixement. Una lectura del pregó des de la balconada de l'Ajuntament d'Oliva. Sa mare ja vestia el traje pirata durant la primera etapa de la comparsa, és a dir, entre els anys 1951 i 1957. I son pare va ser el president de la Junta Central de Moros i Cristians en 1985, 86 i 88. Ella ha vingut en avió des de Dinamarca per a disfrutar de les festes de la seva localitat natal. Ho fa sempre que el seu treball com a ballarina i coreògrafa internacional li ho permet. Ella s'ha fet el seu propi text del pregó. Preguntes moltes coses, fins quin punt parles de la teua obra, fins quin punt parles de la identitat del poble, fins i així he anat teixint una mica, no? teixint una mica tot el que volia dir, a poc a poc. Em... vaig estar mirant altres, altres pregons per tindre inspiració, eh, em vaig llegir el llibre de l'Albert Serra, que ha fet el pregó a Banyoles, a Catalunya, I, i res, i veient com puc donar el meu caràcter al pregó, per cert, recordar que Marina Mascarí va rebre el nostre Premi Grupo Ràdio Gandia en la categoria de Cultura l'any 2021. Gandia Cui de Madivendre el campionat màster de ciclisme de la comunitat valenciana. S'espera la presència d'uns 200 ciclistes de tot el territori espanyol i algun estranger que ha aprofitat les seues vacances en la zona per apuntar-se a la prova. En concret, el campionat màster de ciclisme de la Comunitat Valenciana tindrà lloc este divendres a Meixida i Meta, que se situarà en el carrer Parpalló, enfront del col·legi Los Naranjos, com ha indicat Jesús Naveiro, regidor d'Esports de Gandia. Des de l'Ajuntament de Gandia el que volem és promoure events d'aquest tipus, d'aquesta envergadura, promoure el ciclisme, pensem que és una gran oportunitat per a ciclistes de, de ressò, de renom, que van a competir contra eh, ciclistes que tenen un nivell molt semblant, serà eh, una competició molt atractiva per als aficionats del ciclisme i també és una aposta important eh, per a l'Ajuntament de Gandia per a demostrar que pues, podem albergar events d'esta de envergadura d'aquesta magnitud i bueno, desitgem molta sort als esportistes, als ciclistes i que també els aficionats del ciclisme poden gaudir d'esta competició. El president de la penya ciclista Beniopa, Pascual Orengo, ha destacat que el campionat s'ha de fer divendres, ja que la Guàrdia Civil limita el trànsit el cap de setmana. A més, el president de la penya ciclista Beniopo ha remarcat la presència de corredors de Madrid, Múrcia i altres zones d'Espanya, que ja estan allotjats en els diferents hotels de la zona i ajuda que estiguen al 100% d'ocupació. El campionat autonòmic fa molts anys que no es pot fer en carretera perquè tràfic limita els caps de setmana en d'estiu. Llavors, ens vam apostar en l'apollo de l'Ajuntament i de la Federació vam anar a parlar en, en Tomàs, el teniente de, del tràfic, i ens ho va fer molt fàcil, vull donar les gràcies també, i hem fet un circuit alternatiu que no molestarà molt el tràfic perquè és un divendres per la vespre d'estiu que, que tindrà prou afluència, i a partir d'aquí hem començat a treballar ja en el tema de, de les inscripcions. Finalment, el director de carrera, Sergio Camarena, ha explicat els detalls tècnics, com que es tracta d'un circuit de 90 quilòmetres i que no hi ha previst cap port de muntanya, però que sí existiran algunes xicotetes elevacions que trencaran segurament la carrera a l'altura del Xenovès. La part tècnica de la carrera, comentar-vos, és una prova de quasi 90 quilòmetres per categoria màster. El circuit sobre no tindre un port de muntanya exigent és un recorregut que es farà molt dur, tot són repeixos, i l'arriba sí que és un poquet més còmoda, però suposem que es trencarà la carrera al voltant del port del Genovès en la torna de la carrera. Esperem que tota la gent pugui així disfrutar de la carrera. a veniu, La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes bon a les 9. No? dia pot parèixer poca cosa. Però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Ana puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.